La lluita contra l'absentisme tornarà a marcar el curs escolar dels centres educatius de la mina. Les escoles i entitats del barri volen seguir treballant perquè alumnes i pares reflexionin sobre la importància de l'educació i d'anar cada dia a l'escola. Gràcies als bons resultats del curs anterior, la campanya contra l'absentisme mantindrà els seus eixos bàsics, treballar la prevenció i premiar els alumnes que tinguin un alt nivell d'assistència a classe. Reconocer el nivel de participación del chaval cuando asiste a diario a clase y el nivel de asistencia, participación y asistencia. ¿Reconocerlo cómo? Pues primero hacerlo público delante del resto de compañeros y luego también pues al grupo clase pues a lo mejor poder realizar algún tipo de actividad o salida como premio a esta constancia y a este esfuerzo, ¿no? A mí es muy importante ir al colegio porque se me sacaría el graduado y podría ir al trabajo tranquilamente, sin ninguna duda. Para aprender y luego te sacas tu carnet de conducir. Para estudiar y el día de mañana ser un niño importante. Els centres escolars del barri han experimentat durant aquest curs un augment en el nombre de matriculacions. Tot i això, un dels reptes pels propers anys és aconseguir que la majoria de nens en edat escolar estudiïn en els centres del barri, ja que encara hi ha un 70% de la població que s'escolaritza fora de la mina. Gira i salta, gira i salta! La tenim feta, ens deixem anar de les mans i les fem servir per picar de mans al ritme de la música.